Doncs bé, us explico en què consisteix aquesta experiència de la Fira d'Experimentació. La Fira és una iniciativa dels Estudis d'Educació Infantil de la Fundació Universitària del Bages a Manresa, de molt fàcil organització, que ens sembla que acaba sent una experiència molt beneficiosa per a tothom de qui en prenem part. Tan fàcil i tan senzill com que des d'una assignatura concreta del grau d'infantil, que és didàctica de coneixement del medi, ens plantegem que una... ens plantegem que un concepte important a treballar és l'experimentació. I, per tant, el que fem és fer una primera formació teòrica a les nostres estudiants infantil, de les quals aquí darrere en teniu una bona representació, de les que han fet pres part de la fira. Fem una formació teòrica sobre el concepte d'experimentació i a partir d'aquesta primera idea, les nostres estudiants agafen un concepte científic, busquen la manera d'oferir-lo als nens i nenes i posar-los en acció, planifiquen, dissenyen, busquen el material i un bon dia, un dissabte al dematí, ens ajuntem tothom i presentem totes les propostes d'experimentació a la ciutat de Manresa, oberta a tothom, tots els pares i mares amb nens i nenes de fins a 6 anys que vulguin venir. La fira el primer any, és el tercer any que la fem, el primer any la vam fer al Passeig de Manresa, coincidint també amb la fira de Manresa. Aquests que veieu aquí, hi ha una part que són estudiants nostres, l'altra part són firaires, i a partir d'aquest any primer la vam fer al Museu de la Ciència i la Tècnica, que ens ofereix un espai molt agradable, molt ampli, i que ens permet no preocupar-nos per si plou o fa fred, perquè la fira normalment la fem cap al desembre. La fira és això tan senzill. Deixeu-me que us faci un petit incís sobre quin tipus d'experimentació parlem, perquè em sembla rellevant. Si ara us dic què enteneu per experimentació, segurament el que us ve al cap, el que trobareu en els llibres, el que veureu per la televisió, perquè últimament s'ha posat molt de moda el tema de la ciència espectacle, serà una proposta que us dirà: agafeu aquest material, feu això que us dic i mireu què passa. Per nosaltres això no és experimentació. Seguir instruccions d'algú no té res a veure amb experimentar. Per tant, nosaltres què proposem als nostres alumnes? Experimentar per nosaltres és que una persona es pregunti, tingui una pregunta, una inquietud, un repte, tingui ganes de saber alguna cosa més sobre un fenomen natural i pugui prendre decisions per intervenir en la realitat i veure què passa i com li contesta. En realitat és un diàleg entre el que pensem nosaltres sobre el món i el que el món ens diu de tal com funciona. Val? Perquè us feu una idea, estem parlant de nens de 0 a 6 anys, aquesta seria una proposta d'experimentació. Els nens quan arriben aquí es troben unes pilotes en una banda de la canal i l'única consigna que tenen és que han de portar les pilotes d'una banda del canal a l'altra sense tocar-les, ni amb les mans ni amb res. I al costat tenim tot d'estris que veieu que són doncs, vanos, bufadors de llar de foc, tubs de formes diverses, amb el que pensem que poden aconseguir que amb la força de l'aire arribi la pilota d'una banda a l'altra. Què volem? Home, doncs que potser es plantegin que si l'aire, la direcció de l'aire ve per dalt o ve en direcció de la canal, l'afecta diferent al moviment de la pilota, que si l'aire es dispersa o es concentra, afecta diferent al moviment de la pilota, que si hi ha una pilota que pesa més o pesa menys, afecta diferent al moviment de la pilota. Val? Els posem en contacte amb una possibilitat d'experimentar. Aquí teniu un altre, això és un nen que està amb una diana magnètica. Han de tirar objectes que les estudiants han triat, han escollit convenientment, han de tirar objectes a veure si s'enganxen o no s'enganxen. Algun dels objectes té alguna petita trampa, aquest nen no sé si ho veieu ben clar, té una pinça a la mà de fusta, però com que té una part metàl·lica també se li enganxarà a la diana. I en aquest altre cas, aquí tenim un nen amb unes marietes que estan situades a dalt, ha d'aconseguir baixar-les a baix i ha de muntar el circuit amb la inclinació suficient perquè les pilotes acabin baixant. Vale? Fixeu-vos que sempre, malgrat que són nens de fins a 6 anys, aquí darrere hi ha un concepte científic, la força de l'aire, la interacció magnètica, la velocitat, la inclinació en un pla inclinat. Val? Bé, i llavors la cosa és, pensant sobre aquesta cosa tan senzilla que ha sorgit d'una assignatura i d'una manera natural d'enfrontar-se a un concepte propi de l'assignatura, què en traiem? Nosaltres creiem que tant la universitat com la societat en general del nostre entorn, com la ciutadania de Manresa, bàsicament, però del territori i tothom qui vulgui venir, per tothom és beneficiós. Què aporta la universitat? Jo no sé si passa en totes les carreres, però en la d'educació, sovint el sentiment és que la universitat fa un coneixement o aporta un coneixement molt teòric als estudiants que lliga molt poc amb la pràctica de veritat. Nosaltres entenem que el coneixement que donem intentem que sigui el màxim d'innovador, el màxim de segle XXI, del moment on estem,
però intentem que encaixi completament teoria i pràctica. No té cap sentit aprendre unes paraules molt boniques o fer un aprenentatge molt teòric si això no es transforma en una pràctica que ens ajudi a transformar l'educació. Per tant, en aquest sentit, la fira d'experimentació per nosaltres és una possibilitat que els estudiants encaixin teoria i pràctica. I una altra cosa important per nosaltres des de la universitat, que seria la idea de que si les nostres estudiants generen un saber, que de fet són moltíssima gent pensant sobre coses, generen un saber, unes idees, unes propostes innovadores, i ens les quedem nosaltres com a professors i els hi posem una nota, això no serveix per res, o per poc. Val? En canvi, si les nostres estudiants generen un saber i el treuen al món i l'ensenyen, això és molt més útil. Què ens aportaria des del punt de vista de la societat? Mireu, ens hem trobat amb una cosa curiosa amb les fires d'experimentació, ara que ja tenim una certa tradició, i és que, a més de pares i mares amb nens i nenes de fins a 6 anys, resulta que ens venen sovint grups de mestres o estudiants de mestre amb la idea de trobar idees. Venen a xafardejar i a passar el dia i a veure idees possibles per portar a l'escola. Ens sembla fantàstic que una cosa que neix d'una universitat concreta i que tindrà a veure amb les aules on aniran els altres estudiants, a més pugui afectar o pugui suggerir, pugui ajudar a que qualsevol persona porti una idea d'experimentació molt més centrada en les persones a les aules. I per altra banda, penseu que no és una tonteria que les nostres futures mestres sentin o entenguin l'aprenentatge com una cosa activa basada en les persones, que doni la iniciativa als nens i nenes, perquè són totes molt joves, tenen una vida professional per endavant llarguíssima i afectaran a generacions i generacions de nens i nenes. Ens interessa que els afectin millorant l'educació vers el que tenim ara. Per tant, creiem que a nivell social també és molt importantíssim que les noies futures mestres puguin, facin aquest canvi de manera de mirar l'educació. Quan la ciutadania, pels nens i nenes de 0 a 6, viure experiències positives al voltant de la ciència, ens sembla que també ja és una qüestió absolutament suficient per ella mateixa com per justificar la fira. Per dues raons. Una, perquè hi ha poques propostes de qualitat adreçades a nens i nenes petits, perquè sovint el que fem és simplificar-los i propostes de grans que no és el que toca i que no funcionen. Aquesta seria una proposta adreçada per nens de 0 a 6 anys que realment està adreçada al que ells es mouen, pensen, actuen i fan. I per altra banda, una altra cosa que suposo que també heu sentit sovint, tenim la queixa a nivell social, sembla que hi ha una mica de pànic, perquè no tenim vocacions científiques. No tenim vocacions científiques, jo crec que l'escola amb això hem de fer un mea culpa i pensar fins a quin punt no és culpa de la manera com ensenyem o com fem l'ensenyament de les ciències. Jo no diré que un nen que hagi vingut a la fira després el fem un científic, no seria absurd absolutament, però viure una experiència positiva al voltant de la ciència em sembla per si mateix també prou valuós. Aquesta que hauria d'estar separat, que hauria de ser una altra ratlla, la manera d'entendre l'educació fa referència als pares i mares. Sabeu que normalment les famílies han tingut, perquè és el que hem viscut tothom habitualment, una educació més centrada en la transmissió directa, jo t'explico, tu fas, o en la memorització, que els pares i mares puguin veure que als nens se'ls pot proposar, provocar accions, que es té interès en saber com pensen des dels 0 a 6 anys, jo crec que és fantàstic, perquè és canviar una mica la mirada sobre l'educació. I per últim, nosaltres des del grau d'educació infantil de la FUB tenim clar que ens interessa potenciar accions de formació de les futures mestres en sentit que repercuteixin en la ciutadania i en col·laboració amb diferents entitats. Això ho hem fet amb la fira d'experimentació, però ho fem també d'altres diverses ocasions. Per exemple, el dia de Sant Jordi no fa pas massa, les companyes d'aquestes noies van anar a la biblioteca del Casino de Manresa a explicar contes, també obert a la ciutat de Manresa. I aquestes pobres noies que les fem treballar contínuament dissabte passat, les teníem al Niu de Ciència, a l'espai 06 del Museu de Ciències Naturals de Barcelona, explicant contes de ciència amb una activitat de ciència a conseqüència per nens i nenes de 0 a 6 anys també. I la fira, que per si mateixa ja té un sentit, resulta que ell també, d'una manera poc buscada, ha provocat unes certes conseqüències. Una és aquest llibre. El segon any que vam acabar la segona edició de la fira, vam decidir que volíem fer un recull de les propostes que hi havia hagut fins aquell moment.
Aquest recull el vam fer en un primer moment per retornar-lo a les estudiants, que eren les que havien posat les propostes, i de fet vam acabar editant el llibre i regalant-lo a les estudiants que havien participat a les dues primeres fires d'experimentació. Però ara mateix aquest llibre també ens serveix doncs, per explicar la fira o per donar a conèixer la fira amb qualsevol que tingui ganes i interès. L'adreça d'aquí sota seria una mica on trobareu la referència sobre el llibre. I una altra cosa que ha passat, i és que la fira ha donat lloc a que haguem creat, perquè són molt creatives, multitud de materials diversos que serveixen per treballar l'experimentació, que els teníem alguns guardats allà a la universitat, que només sortien una vegada al grau perquè les noies juguessin amb aquell material i que eren realment molt desaprofitats. El que hem fet en aquests moments, i que això ja funciona des d'aquest mes de març, és que tenim una exalumna nostra, una mestra ja titulada que no tenia feina, que l'hem contractat perquè porti aquests materials a les escoles. De manera que les escoles que ho desitgen, d'una manera molt senzilla, se'ls hi acosta propostes d'experimentació que portem als nens de 0-3 i de 3-6 i que donen sortida als materials, les idees i els sabers que hem anat generant dintre la universitat. I una última cosa que també s'ha generat més o menys al pas de la fira seria el crear un grup de treball amb gent, mestres, amb interès pel tema de les ciències. I jo per acabar només us deixaria... Ara veig que no tinc idea de quin número hi ha, però és igual. Unes paraules d'elles precisament, d'algunes de les nostres estudiants, aquesta de la Montse Garriga, ressaltant una experiència gratificant també per nosaltres. Penseu que això és una cosa que els hi fem dissabte, però els estudiants això no ho aprecien en absolut, els dissabtes són per disfrutar-los, però en canvi quan venen a la fira, la veritat és que en general, i si no, ara no poden dir res més, la veritat és que ho viuen amb molta satisfacció, perquè és molt gratificant veure que altres mestres, altres persones t'agraeixen la feina que fas i la valoren. Paraules de la Montse, paraules de la Maria del Mar, ressaltant aquesta idea de poder veure quantes idees, imaginació i capacitat es veuen en els infants si t'atures a mirar-te'ls, paraules de l'Ariadna, la idea també, que no us ho acabo de dir, però quan porten la proposta a la fira, en realitat no s'acaba la feina, han de valorar com els hi ha anat, què han fet els nens, si han fet allò que ells esperaven que fessin o no, o potser han fet coses millors, i hauria de servir per millorar la seva pròpia proposta. Paraules de l'Anna, i a mi m'agradaria acabar amb les paraules de l'Alba, sobretot aquestes últimes d'aquí, que deia unes paraules, nervis, angoixa, incertesa, il·lusió, ganes, motivació, flexibilitat, observació. Bé, com veieu, aquestes paraules donen fe de la importància i la dificultat de fer de mestres, i que bueno, nosaltres tenim una colla de noies involucrades amb aquesta possibilitat de fer-se de mestres, que confiem que amb elles el futur de la nostra educació estigui assegurada.